Els socialistes s'han desplaçat fins a Campalet de Vistalegre a l'entorn de l'Anella Verda per exposar les seves propostes en matèria de territori i infraestructures. Allà el PSC ha denunciat la inacció de la Generalitat en temes de planificació territorial, àmbit que supera les competències municipals, i reclama millores immediates en temes que assegura que ja hauria d'haver resolt, com la zona tarifària, l'homogeneïtzació dels peatges i l'ampliació de la xarxa ferroviària i d'estacions. Defensa que el creixement de la població ha d'anar acompanyat de qualitat de vida. De cap manera ni es resignarem a ser el pati del darrere de l'àrea metropolitana, tota aquesta perifèria que creixia moltes vegades per l'expulsió d'aquelles capes socials més desafavorides. Nosaltres volem donar resposta a les necessitats de tothom, però volem també un creixement sostenible i equilibrat. En la mateixa línia s'ha expressat el diputat Jordi Terrades, que ha incidit especialment en la congestió del transport públic i en exigir la posada en marxa de la T-Mobilitat. Que Terrassa no estigui a la zona tarifària que està, sinó que tingui una consideració de ciutat com la resta, com les altres, de ciutats metropolitanes. Es tracta d'assegurar, doncs, justament això, facilitar i captar més usuaris cap al transport públic. El Partit Socialista de Terrassa vol revisar les previsions de creixement de la ciutat per encabir nova població, replantejar la situació de les rieres perquè deixin d'actuar com a barreres, exigir la finalització de la B40 i les estacions de Terrassa Oest i Jutjats.